poble des de sempre és una zona bàsicament oleícola, és a dir, és un racó molt oleícola en el qual el cultiu de l'olivera té un tarannà especial i per tant creiem molt sumat a que el molí d'oli encara s'elabora de forma tradicional, vam creure que era un punt important per poder desenvolupar. Hem de partir de que recuperem l'estructura original d'aquestes naus. Aquestes naus tenien unes encavallades de fusta, amb una encoberta de llates i bigues de fusta, amb rajoleta ceràmica i amb un acabat de teula. Llavors hem de recuperar aquestes cobertes que van col·lapsar, han tingut diferents col·lapses entre el 2007 i el 2012 que vam fer el desmuntatge. El que volem és que tingui un caire de nau agrícola. Es podrà fer tant trobades amb la idea de deixar l'espai per a les escoles, com per si s'ha de fer algun tipus de jornada, com enfocar qualsevol altre tipus d'exposició que potser no vagi tan enfocada a l'oli, però que formi part del territori, etc. Conjuntament amb els altres pobles que estan en el tema del FEDER, fer les col·laboracions suficients per donar una alternativa més a la gent que volem que vingui a l'alt camp i que per tant tombi, i si pot ser venir a Vilamoixons i quedar-se per aquí, doncs molt millor. En principi s'ha d'acabar segur el 2021 i el que és la museïtzació, el que és vestir el de dins, que hem començat ara, també esperem acabar el 21, però no podem garantir quan serà.